Les noves tecnologies modelen les relacions socials, les formes de treballar i estan en contínua evolució, obrint nous horitzons. Però alhora aquest sector genera recels. Amb l'objectiu de promocionar-lo ha començat a Barcelona l'11a edició del Congrés B Digital i ho ha fet amb un dels millors exemples de com les noves tecnologies poden revolucionar tot un país. Aquesta cançó, feta amb trossos de discursos de Barack Obama, va triomfar gràcies a la seva repercussió a la xarxa. El nou president dels Estats Units va utilitzar de manera massiva per primera vegada les noves tecnologies en una campanya electoral, usant, per exemple, les xarxes socials com el Facebook o el MySpace. Però el món empresarial encara es mostra reticent a usar aquestes noves vies. Els directius no veuen el potencial que pot tenir que tanta gent tingui accés a la informació de la seva empresa. Les males notícies són que no hi tens cap mena de control. Un segon després que hagis penjat alguna cosa, la gent la pot agafar i fer-ho servir. Tot i això, és millor formar-ne part que no pas tancar els ulls i tapar-te les orelles i fer veure que no està passant. L'estratega del Partit Demòcrata nord-americà ha participat al B Digital Global Congress, el mateix escenari on aquesta tarda s'ha presentat el pla de la Generalitat anomenat TIC.cat, que potenciarà les empreses de les tecnologies de la informació i la comunicació, millorant-ne la qualitat i la productivitat. Però també donarà facilitat de crèdit per a les noves empreses i per al creixement de les que ja existeixen.